Es como si un día te levantas y te dan una colleja y te dicen, espabila que esto se acaba y se puede acabar hoy o se puede acabar mañana. Date prisa por hacer lo que estás haciendo, date prisa por decirle a la gente que quieres que la quieres, porque te puedes ir mañana, ¿no? El cáncer para mí significó un antes y un después en mi vida y yo creo que, aparte de sentirme mal y todo eso, pues aprendí mucho a valorar y creo que soy mejor persona ahora que antes. Quan estàs malalt de càncer o tens un familiar malalt de càncer, una de les coses que et fa patir és una mica l'aïllament, no? El fet de pensar que això et passa només a tu, el fet de pensar que és una situació com molt especial, no? En el moment en què tu veus que hi ha una iniciativa que abasta a moltes persones, que persones doncs, de l'hospital o persones de la societat civil o cantants o persones que hi ha de molts entorns, totes es posen a col·laborar amb una idea com aquesta, la sensació que tens és d'acompanyament, de pensar que no és un problema teu, sinó és un problema de tots i que les coses entre tots segur que es poden resoldre i poden anar millor. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.